Bueno, hi ha gent de Constantí, ho saben que ho soc una mica, ara ja no, però ho he fet molts anys. I activista cultural, això com s'ha de veure. Ja. Diu, ha reconegut els Països Catalans amb diversos grups d'èxit com els Pets, Mesclat i Refugi. El de reconeixer els Països Catalans és ben cert. I l'èxit, doncs, depèn de quin grup també és cert. Sempre amb un discurs compromès, tant des de dalt als escenaris com a peu de carrer. És una de les cares més conegudes de l'independentisme a les nostres comarques. Això, abans sí, perquè fa uns quants anys els independentistes érem quatre gats. Afortunadament, ara hi ha molts més independentistes, tant coneguts com anònims com desconeguts. Perquè això ha estat durant els anys una taca d'oli que s'ha anat ampliant i ara ja no ho atura ni Déu, el perdó dels catalans. Bé, la meva funció aquí és fer de presentador, tot i que sóc músic. Però bé, m'han dit has de venir a fer de presentador perquè també hi ha música, també hi haurà música, però hi ha músics més bons que jo, ja m'ho dic. Bé, ara m'agradaria explicar-vos com anirà. En primer lloc hi haurà unes ponències dels quatre convidats que aniran pujant i després aniran seient. Després hi haurà unes actuacions també, lectura de poemes, cançons. Després hi haurà una petita taula rodona on els ponents contestaran preguntes que han estat fetes per la gent via xarxes socials. I bé, doncs sense més preàmbuls podríem donar pas al primer ponent,